quarta jornada de bones pràctiques del grup de mediació de Catalunya. En primer lloc, vull mostrar-vos la meva satisfacció d'estar aquí i de veure tanta gent aquí assentada, interessada per aquesta temàtica. I vull, abans de tot, agrair al Centre d'Estudis de Formació Especialitzada l'organització d'aquest acte de difusió de la mediació. És important per la Generalitat de Catalunya tot el que fa referència a la difusió d'aquesta matèria, ja que per nosaltres és un objectiu prioritari el fomentar la mediació. També vull mostrar-vos la meva satisfacció perquè una vegada més es posa de manifest amb aquesta jornada l'activitat portada a terme pel Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya. Amb aquestes i altres jornades que s'han anat organitzant i s'aniran organitzant i amb la via que avui presentem, el Departament de Justícia persegueix que el Centre de Mediació continuï amb la seva tasca de difusió de la mediació i sent un referent de qualitat en la mediació, com també que els mediadors registrats al centre resultin professionals de gran prestigi. De la solvència tècnica dels professionals, la solvència tècnica dels mediadors, en depèn el respecte social vers la mediació. En aquesta tasca del Centre de Mediació, ja des de l'any 2006, es va impulsar la plataforma eCatalunya, punt de trobada virtual per la comunitat de professionals amb l'objectiu de potenciar l'intercanvi d'experiències i bones pràctiques que permetin perfeccionar els mètodes de la intervenció mediadora. Fruit d'aquesta, com cada any, avui es presenta un nou projecte per millorar la pràctica de la mediació. Aquest any es tracta de la guia titulada Orientacions per a la intervenció en els processos de mediació civil. L'oportunitat d'aquesta guia ve determinada per l'entrada en vigor de la llei 15/2009 de mediació en l'àmbit del dret privat de Catalunya, que, com tots vostès saben, va ampliar l'objecte de la mediació a nous àmbits. Aquestes noves matèries han obligat a introduir canvis en l'actuació del mediador, que ha d'afrontar conflictes amb particularitats noves que no apareixen en l'àmbit exclusivament familiar. L'ampliació de l'objecte de la mediació arran de la llei suposa un important repte pel Centre de Mediació i també per Catalunya, ja que és la primera comunitat autònoma que ha ampliat la mediació a l'àmbit del dret privat. Es tracta d'una experiència nova en la qual Catalunya és novament pionera. Per això és cabdal la formació. No és suficient que les persones que superin els cursos acrediten només una formació específica en mediació, sinó també que les habilitats acreditin, també és necessari que acreditin, les habilitats necessàries per ser mediador. En definitiva, perquè de la formació impartida en resultin professionals de qualitat, ja que de la seva solvència tècnica i professional en depèn, i vull insistir-hi, el respecte social, que és l'únic garant de l'èxit de la mediació. El reglament de la llei, com ja sabeu, es troba en aquests moments en fase de tramitació. Aquest serà l'eina que permetrà que els mediadors, a través de la formació contínua, actualitzin els seus coneixements, mesura que redundarà, sens dubte, en benefici de les persones que decideixin acudir a la mediació. Aquesta guia que avui es presenta s'encardina dins d'aquesta preocupació del Departament per millorar l'actuació dels mediadors, ja que conté les orientacions necessàries per resoldre els dubtes que puguin sorgir als professionals de la mediació en el decurs de les seves intervencions. Les persones que han intervingut en la confecció d'aquesta guia són experts en la matèria i han aportat la seva rica experiència, contingudes al llarg de la seva trajectòria professional. Per aquesta raó, el treball que avui es presenta pot ser de molta utilitat per encarar les noves especificitats derivades de les matèries a les quals s'estén la mediació. A més, aquesta guia, a més, redundarà en benefici tant dels mediadors com dels tècnics que intervenen en les sessions informatives prèvies. No en va, les persones que informes són una part importantíssima en la mediació, ja que moltes vegades són les que han de valorar si és procedent o no iniciar el procés i d'elles depèn en nombroses ocasions que els ciutadans optin o no per acudir a la mediació. Cal felicitar, doncs, els seus autors i agrair al Centre d'Estudis l'impuls d'aquesta activitat i del programa Compartim de gestió del coneixement on s'ha d'ubicar aquesta guia. L'acte d'avui no tan sols consistirà en la presentació de la guia, hi haurà, a més, una ponència sobre la transposició de la Directiva Europea de Mediació del Dret Intern Espanyol i una taula rodona sobre els avantatges i reptes de la mediació civil. Espero que aquesta jornada sigui de molta utilitat per a tots els professionals que treballen en la mediació i que la guia que avui es presenta els serveixi d'ajuda en la decisió de la seva tasca mediadora. Per últim, em permeto donar-me la satisfacció personal de presentar el ponent que intervindrà a continuació.
el senyor Pascual Ortuño Muñoz, magistrat de la sessió dotzena de l'Audiència Provincial de Barcelona, que va ser director general de Dret d'Entitats Jurídiques i director de l'Escola Judicial. El que avui us parlarà, com he dit abans, de la transposició de la Directiva Europea de Mediació al Dret Intern Espanyol. És la persona més indicada per fer-ho, perquè va intervenir en la seva elaboració i també perquè ha realitzat nombrosos estudis, conferències i cursos sobre aquesta matèria. A més, és sobradament conegut en el món de la mediació que és un dels seus principals impulsors a Catalunya. Llavors, sense més preàmbuls, el convido a iniciar la seva ponència i a tots vostès els agraeixo la seva atenció. Moltes gràcies.